Tarta, te huele el culo a lagarta, primo. M'agraden molt les empanadilles d'espinacs, primo. Són una barbaritat molt bona. Saps a qui ha vist esta matí, primo? A Marta la tonteta, primo. Te recordes que sempre li diem la tonteta? Ella no és que era tonta ni res, ja estudiava molt bé i tot, però li diem la tonteta, primo, perquè se fumava un golondrino, primo, i li se penjava el wifi, primo. Se quedava ahí tot engatillat, primo, saps? I com sempre estàvem fumant, primo, li se queda el nom de la tonteta. I li dic, tonteta, què passa? I diu, ja em fa molts anys que no me diuen tonteta. I diu, me diuen Marta, el meu nom és Marta. I diu, jo sé quin és el teu nom, però jo te veig i te dic tonteta, perquè la meua... Igual que si jo veig un cactus, és un cactus, i si veig un pepinillo, és un pepinillo, jo te veig la cara tu, manté, i eres la tonteta. I diu, pues me vas traure la carrera d'abogar i tot, i treballa per la Generalitat Valenciana de alto funcionaria. I dic, alto funcionaria ni alto funcionaria, a mi me dona igual, però jo te veig a tu i eres la tonteta, ¿vale? I dic, pues no m'agrada que me digues així, i dic, pues no te creues en mi, saps? I res, primo, caminant, primo, me s'ha ocorrit una idea, primo, legendàriamente innovadora, primo. Molt guapa. Vols que te la conte, primo? Pues resulta de que fa molts anys, primo, fa pocs anys, que vaig veure jo un documental, primo, que resulta de que n'hi ha científicos y zoólogos, primo, que son personas especialistas en zoos, primo, y en animales, que van a inventar el ligre, primo, agarrar, encreuar en un tigre, primo, y un lleó, compare, y resulta de que és un ligre, compare, que damunt el ligre és més bonico, més gran i més fort que el tigre i el lleó, saps? Que en realitat, primo, tindrien que llevar tots els lleons i tots els tigres i fer-los tots ligres. Però bueno, això és una tradició, ja ho decidiran los zoólogos, ¿sabes? No és mi asunto, i punto. A vegades m'agrada rimar, prim. A veure si t'enterre en Tarquim. Bueno, pues això, primo, que el ligre, primo, una mezcla de león y de tigre, primo. Això és una bèstia, primo, de un diàmetro exageradamente gigantino, primo, es enorme, primo, y son unos especímenes, primo, que flipas. Pues això, primo, me s'acaba d'ocurrir una idea, primo, genial i molt innovadora, primo. I és que vaig a mesclar, primo, calamars i sèpies, primo, un calamar i una sèpia. Vaig a crear la calàpia, primo, la calàpia. Cruzando calamar y sepia nace la calàpia, primo, i li ho vaig a vendre als bars per una barbaritat de diners, tio. Se van a pegar hòsties, però per un tubo va comprarme a mi la calàpia, saps? Vaig a comprar un acuario, primo, ¿vale? Y el vaig a plenar de calamars y de sepies, primo. Yale, venga la orgía, los calamares y las sepias, y a reproducirse, primo, y a hacer calapias, ¿sabes? Y a partir de ahí, primo, el pistacho se va a forrar vivo. Soc un home de negocis, primo. Impressionantment bo. Soc el millor, primo. Soc el millor! Ale, y que me la chupen tots, primo, que ni en Alcira, ni en la Comunidad Valenciana, ni en el planeta mundial ha nacido alguien como yo. Serán imbècils tots, i imbèciles, primo, que ara n'hi ha que dir-ho. Imbéciles y imbécilas, todos. No pueden conmigo. Primo, porta un cabrés que estic més cabretxat que una mona d'ixes que tenen viruela, primo, com se diga això de la viruela símia, primo. Me cague en la figa de sa mare, primo. Me cague en tots els calamars i en totes les sèpies, primo. Que no me vas gastar casi 200 euros, primo, en l'aquario, en l'aigua, en no sé què, ficant les sèpies, ficant els calamars, primo. I les clave tots allí des de l'aquario, primo, i ahí observant, primo, dic, ara començaran tots a pimplar i a d'això, primo, i a troquelar, i a procrear-se entre ells, primo. Compare, que ni se miren, primo, se passen pel costat la sèpia i el calamar com aixina mirant-se de reull, com, saps? Nota junto, pareixen del Sevilla i del Betis, primo, saps? Se miren ahí on d'això, que no ha hagut un calamar que s'ha tocat una sèpia i una sèpia que s'ha tocat un calamar, primo. Ahí estan tots nadant, primo, i és que, t'ho jure, ni se toquen, primo. Saps? Pareix això una càrcel d'ixes de los Estados Unidos, primo, que estan los chicanos contra los negros y los negros contra los blancos, cada uno en su zona, tío, pues pareix lo mateix. Me cague en la figa de sa mare. Yo no sabía que eren tan racistes este sepia y estos calamars, primo. Ni se toquen, primo. No n'hi ha alguna manera, primo. I ara què? Aquí... Com vaig a recuperar jo la inversió?
Me cague en la puta mare que tinc que eixir al carrer i la primera persona, primo, que agarre, me'l pela i me'l minxe. Cague en la puta mare que ho ha parit. No n'hi ha res que me doni més ràbia que tirar els diners, compare. I te ho xure, primo, que si eres tu el que t'agarre el primer que veig pel carrer, te tinc que descuartelar, primo, com se diga això, i te tinc que clavar en un chivato de tabaco i te tinc que tirar a un cremaor. Cague en la puta mare que ho ha parit, va. Che!